Hola, fades i follets! Hello, boys and girls. Nice to see you again. I have been waiting this day all the week to see you again. Are you ready to learn and have fun with Ari and me? Que esteu preparats per passar-ho bé amb en Maus i amb mi? Sí? Esteu preparats? Avui us hem preparat coses xules per aprendre... The numbers. Yes, today we will learn about the numbers from the number 1 to the number 10. Avui aprendrem coses sobre el número, des de l'1 fins al 10. Tots els números de l'1 fins al 10. I com ho farem, Maus? To learn the numbers, we will play 2 different games. Farem 2 jocs diferents. I com seran aquests jocs? The first one is with the flashcards. Que bé, amb les flashcards m'agraden. M'agraden molt. I el segon joc? It will be a surprise, but I can give you a clue. Ens pots donar una pista? Yes, the clue is my costume. Look at my costume. Do you know what is this costume about? Mira, porta un davantal. I porta unes ulleres també. No sé de què pot ser aquesta disfressa. Que ho sabeu vosaltres de què pot ser? Amb un davantal i unes ulleres? No sé. No sé. Però m'agrada molt aquest davantal, Maus, t'ho he de dir, Heu vist que porta un ratolí en el davantal a la butxaca? És un davantal molt bonic. Thank you. Are you ready to play the game with the flashcards? Esteu a punt per jugar amb el joc de les flashcards? Sí? Doncs vinga, som-hi! Ready! Molt bé, Maus, ja sabem que tu estàs a punt per començar. Però i vosaltres, nois i noies, esteu a punt? Sí? Doncs vinga, Maus, explica'ns com ho farem. Now, I will show you the numbers one by one. And we will say the name of the number all together. D'acord. Girarem les flashcards una per una i tots junts direm el nom d'aquest número. Yes, this is the way. D'acord. I tu giraràs les flashcards? No, Ari, you have to be my helper. D'acord, jo seré la teva ajudant, jo te les giraré. Yes, please. And I will see very well the numbers with my new glasses. Veuràs molt bé les flashcards amb les teves ulleres noves. Yes. Però si no tenen vidre. Don't touch them. Ari, you are a little bit naughty. Sí que he estat una mica trapella, només te feia una broma. Vinga, va, preparat? Yes, I'm ready. First flashcard. Ai, perdona. 1. Can you repeat it? 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Very good. Now we will repeat the game, but this time I will wait for you. You have to say the name of the number and then I will say it too. D'acord, aquest cop els nens i nenes tindran una estoneta per dir el nom del número i després el diràs tu. Yes, this is the way. Molt bé, doncs vinga, som-hi. Ready, steady, go!
1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. A very funny game. You can repeat it if you want watching the video again. Si voleu tornar a fer aquest joc tan divertit, podeu tornar a posar el vídeo d'aquí una estona, però encara no, perquè ara és el moment de fer l'altre joc que ens ha preparat en Maus. Què et sembla, Maus? Very good. I want to play the second game. I'm ready to start a new game. To play this game, we need some things. We need some toys. Necessitem unes quantes coses per fer aquest joc. Unes joguines, nosaltres hem triat fruites, però vosaltres ho podeu fer amb el que vulgueu. Ho podeu fer amb cotxes, o ho podeu fer amb nines, o també amb menjars, si voleu. Nosaltres hem aprofitat per fer-ho amb fruites perquè així també repassarem el nom d'algunes fruites que coneixem. O si alguna no la coneixem, doncs l'aprendrem avui. Què més necessitem, Maus? Some coins. Unes quantes monedes. Si teniu monedes com aquestes de joguina, les podeu fer servir. Si no, podeu fer servir monedes de veritat que tingueu a la guardiola. I si no voleu obrir la guardiola, doncs en comptes de fer servir monedes, podeu fer servir, per exemple, macarrons, un grapadet de macarrons. And, at last, we will need the flashcards. I necessitarem les flashcards. Com que vosaltres a casa no en teniu, podeu fer amb un paper, apuntar els números de l'1 al 10, si necessiteu ajuda que us ajudin els papes, els retalleu i us feu targetes de l'1, el 2, el 3, el 4, el 5, el 6, el 7, el 8, el 9 i el 10. Sí? Com si fossin cartes. Let's play. Ens expliques com juguem? Yes. I will be... Look at my costume. I will be a shopkeeper. Seràs un venedor. Yes, a shopkeeper from a fruit store. Seràs el venedor d'una botiga de fruita, d'una fruiteria. Yes, and you have to be the costumer. Jo seré la clienta. This is a two-players game. És un joc per jugar dues persones. Per tant, necessitareu algú que tingui ganes de jugar amb vosaltres per poder jugar. És un joc de parelles. Molt bé. To start, you have to mix the flashcards. Per començar, barrejarem les flashcards i vosaltres les targetes que feu a casa. Doncs mira, les vaig barrejant una mica. Farem així. 3 pilons i les anirem barrejant una mica. Així. Les posarem de caps per avall. Now you have to buy one fruit. He de comprar una fruita. I si vosaltres sou venedors de cotxes, doncs el comprador comprarà un cotxe. O si sou venedors de nines, doncs comprareu una nina. N'heu de tenir 10 preparats. Nosaltres tenim 10 fruites. Vosaltres heu de tenir 10 joguines preparades. Primer escullo comprar la poma. Mouse, can I have an apple, please? Yes, you can have
An apple. A green apple. Veieu quina poma verda? Apple. How much is it, Mouse? Quant costa? Let's see. Ara girem el flashcard que tinguem a dalt de tot, la carta que tingueu a dalt de tot per veure com costa. Oh! 10 coins! A little bit expensive. És una mica cara, aquesta poma. Ara pagarem 10 monedes, o macarrons, o el que tingueu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 coins. I ara em menjaré la poma perquè fa molt bona olor. Delicious! Next one, la següent. Mouse, can I have a banana, please? Yes, you can have a banana. Look at this yellow banana. Mireu quin plàtan de color groc, boníssim. Ja tinc ganes de tastar-lo. How much is it, Mouse? Quant costa? Let's see. A veure, mirarem el preu que té aquesta banana. 6 coins. Let's count. Anem a comptar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 coins. I ara, com que ja l'he comprada, me la puc menjar. Aviam quina olor fa. Me la menjaré després perquè l'he de pelar. Now you can choose another fruit. Ara puc escollir una altra fruita. Mouse, can I have a pear, please? Que puc tenir una pera, si us plau. Yes, you can take it. D'acord, l'agafo. How much is it, Mouse? Let's see. 2. Oh, it's very cheap. Aquesta és molt barata. 2 coins, 2 monedes. 1, 2. 2 coins. Mouse, would you like to taste it? Que t'agradaria tastar-la? Oh yes, please. I love pear. Delicious. Un moment, que t'has embrutit una mica. Thank you. Now, I want to buy an orange, please. Vull comprar una taronja, si us plau. Okay, you can take it. D'acord, l'agafo. Look at this orange. I de quin color és aquesta orange? Orange. És una taronja. How much is it, Mouse? Let's see. 9 coins. Clar, com que és tan grossa. It's a big orange. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 coins. I me la menjaré després perquè també l'he de pelar. Next fruit. La següent. Vinga, som-hi. Mouse, can I have a strawberry, please? Yes, you can have a strawberry. Take it. Look at this strawberry. It looks delicious. Té una pinta deliciosa. How much is it, Mouse? Let's see. Anem a mirar-ho. 7 coins. Let's count. Anem a comptar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, and 7 coins.
Now I can taste the strawberry. It's very sweet. Can I taste it, please? Sí, la pots tastar una mica, està molt dolça. Yes, it's very sweet. Strawberry is my favorite fruit. També és la meva fruita preferida, Mouse. Now I want to buy a tomato. Vosaltres sabíeu que la tomata també és una fruita? Doncs sí, és una fruita. Yes, tomato is a fruit. How much is this tomato, Mouse? Let's see. 4 coins. Let's count them. 1, 2, 3, 4. 4 coins. Delicious. Next fruit. Oh, sorry, I have to buy to choose the fruit before. Now I want a tangerine, please. Oui, una mandarina. It looks delicious. How much is it, Mouse? Let's see. 1. Just 1 coin. Només una, eh? 1. 1 coin. What's the next fruit would you like to buy? Doncs la propera fruita que m'agradaria comprar és... some grapes, please. Can I have some grapes? Yes, you can take them. Agafo uns quants raïms. Una mica de raïm. How much is it? Let's see. Anem a mirar el preu que té. 8 coins. Let's count. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 coins. And now I want to buy some watermelon, una mica de xíndria. You can take it. L'agafo. Quina bona olor. Watermelon. Let's see how much is it. 5 coins. Let's count. 1, 2, 3, 4, 5. Ari, can I taste it? I love watermelon. I tant que la pots tastar. Delicious. Oh, what's the last fruit? The last fruit is the lemon. La llimona és la última fruita que ens queda. How much is it? 3 coins. 1, 2, 3. Now the fruit box is empty. Sí que està buida la caixa de la fruita, ja no en podem comprar més. A casa podeu jugar a aquest joc. Els nens de P3 podeu jugar amb el número 1, el 2, el 3, el 4 i si voleu podeu provar amb el 5. Els nens de P4 podeu provar també amb el 6, fins i tot el 7 i els de P5 us podeu atrevir amb tots els números de l'1 fins al 10. I bé, aneu provant, fins allà on us sentiu còmodes. Aneu provant amb els diferents números. Aquest joc el podeu jugar moltes vegades perquè és molt divertit. Només necessiteu algun company que vulgui jugar amb vosaltres, doncs el papa, la mama, un germanet, una germaneta o qui sigui. I us feu unes targetetes amb els números de l'1 fins al 10
i alguna cosa per pagar, que poden ser monedes o poden ser macarrons o el que vulgueu. I una capseta on hi poseu 10 joguines, o si jugueu fins al 5, doncs 5 joguines. Si jugueu fins al 7, 7 joguines. Una joguina per cada número. Què us ha semblat aquest joc? Us ha agradat? Have you learned lots of numbers today? Sí que han après molts de números avui. I tu, Maus, que t'ho has passat bé? Yes, I had fun today. Now it's time to say goodbye. And we will see, I will see you the next week again. sí, els veurem la propera setmana un altre cop, que sí, Maus? Yes, I will miss you. Us trobarem a faltar. Porteu-vos bé, passeu-vos superbé, aprengueu molt i ens veiem aviat. Mua! Mua! Bye, bye! Bye bye, see